vostra assistència. Gràcies, Jordi Martí, regidor de la presidència de l'Ajuntament de Barcelona. Amics simpatitzants, bé, avui és un dia especial. Aquest tipus d'actes sempre tenim components molt especials, sobretot en organitzacions petites com la nostra, que no ens qualificarem massa amb actes així, ens dediquem més a treballar al tercer món que no pas a explicar-ho. Ara portem ja 10 anys. No és fàcil 10 anys tirant endavant una organització d'aquest tipus, una organització de despesa zero, una organització, diguem-ne, amb un funcionament molt particular, com marquen els seus fundadors, la família Buixer de Sants, en el seu moment. La nostra especialitat, com molts de vosaltres ja sabeu, és abocar-nos als nens del carrer i apostar per un futur millor per a tota aquesta manera. L'objectiu de fa 10 anys segueix sent el mateix objectiu d'avui dia. El que ha canviat és que avui dia molts més nens al carrer, els suburbis han crescut molt més i la situació s'ha anat agreujant d'una manera, diguem-ne, gradual i d'una manera en relació amb el que ha crescut l'Índia, el que ha crescut Bombay, ha crescut també, diguem-ne, tot aquest segment de gent desfavorida, gent que no ha tingut mai pràcticament ni sostre. Us volia donar les gràcies a tots els que us heu molestat a vindre aquesta nit gloriosa a compartir una estona amb nosaltres i també poder celebrar una mica aquest aniversari i amb aquest acte musical que també espero que us complagui. I després tindrem oportunitat de xerrar un rato a l'alt. Tots els que estem aquí, els que no han pogut vindre, molts també s'han excusat. El Toño Armengol, que és un artistàs, volia vindre amb la seva dona i el seu fill des de Saragossa i ell va fer aquesta pel·lícula vivint allà. Va viure 2 o 3 mesos. O sigui que és un reportatge documental no solament fet per un professional, sinó fet per una persona que ha trepitjat els indrets aquests. També teníem el motiu que fem 10 anys realment per una micro-ONG, perquè nosaltres parlem de micromons. 10 anys és molt, perquè normalment les grans organitzacions tenen vides llargues i mogudes. Les petites poques arriben als 10 anys. Vol dir que en 10 anys ja, a veure, som una petita organització però que estem consolidats. Hem volgut intensificar la feina, hem volgut diversificar sempre amb la mateixa filosofia, amb la mateixa concepció de treball, amb el mateix univers, amb el mateix món infantil, però estem abordant territorialment una certa expansió dintre d'un nucli, que és la ciutat de Tànger. És una part del Gran Mumbai, no ens enganyem, té 6 milions d'habitants, o sigui que és 3 vegades Barcelona, però estem expandint les activitats territorialment i estem distribuint els esforços, el treball i els recursos entre diverses organitzacions. Avui són 4, 5 pràcticament. Moltíssimes gràcies i us deixo amb el Manu Guix, que segur que disfrutarem un rato llarg amb la seva capacitat i la seva professionalitat. Moltes gràcies a tots.